Al vell mig del Raval, al carrer Requesens, un grup de 12 professors de música van decidir crear el taller de músics. D'això fa exactament 35 anys. En aquesta aula número 1, les parets estan cobertes de fotografies dels inicis del taller. La llibertat creativa i el contacte amb el públic era el que els diferenciava d'altres escoles de música. L'esperit del taller ha sigut un esperit que s'hi ha quallat i s'ha consolidat és perquè ha sabut connectar amb la professió, amb els músics. Aquest sentiment llibertari, que la gent que vam, diguéssim, que vam començar, nosaltres hem connectat amb aquest esperit. I hem estat a l'alçada i ens hem impregnat mútuament d'aquesta manera de viure, d'aquesta manera d'aquesta passió, aquesta vocació, aquesta professió, aquest art. I per tant, ho hem mantingut perquè continuem portant els músics des d'aquí, des de les aules, cap a l'escenari. L'any 2009, el taller de músics va fer un salt qualitatiu amb l'Escola Superior d'Estudis Musicals, ubicada al Centre Cultural Can Fabra. Aquí, aproximadament 190 alumnes es formen com a futurs professionals de la música. Ay, pa cuando vaya la mina. Tot i ser aquesta una formació reglada, la filosofia del taller de músics no ha canviat i els alumnes tenen hores lliures i espai disponible per practicar, com ho fan els components del grup Pool. La nostra raó de ser és que les parets d'una aula han de ser com a mínim inexistents i que els alumnes facin el trasbàs natural del que aprenen a col·locar-lo a l'escenari, perquè si no estaríem fent màquines que no es podrien defensar després en el mercat laboral. El concert d'aquest 16 de febrer al Palau de la Música servirà per celebrar la feina feta al llarg d'aquests 35 anys. Artistes com Andrea Motis o Miqui Puig alçaran la veu pel taller de músics.